Moltes agències de finançament requereixen que les dades de recerca es dipositin en repositoris confiables que segueixin els principis FAIR, Findable, Accessible, Interoperable and Reusable, i les directrius de l'European Open Science Cloud, o EOSC. Cora, repositori de dades de recerca, et permetrà difondre les teves dades tan obertes com siguin possibles i tan tancades com siguin necessàries. És gratuït i està obert a tot el personal investigador del Sistema de Recerca de Catalunya. Cora RDR fa que les dades siguin reutilitzables i es puguin replicar de manera eficient. Assigna un DOI al dataset i identifica els autors a través de l'ORCID. Descriu les dades amb metadades genèriques i disciplinàries i troba-les a través de diferents plataformes com ara bé l'EOSC, OpenAIRE, Recolecta, Google Dataset Search, entre d'altres. Gestiona l'accés a les dades i fes-les públiques. Embarga-les o restringeix-les assignant la llicència que més s'adeqüi al teu dataset. Els drets de publicació, custòdia i difusió del dataset són teus i de la teva institució. Genera una citació automàtica per rebre reconeixement acadèmic i visualitza l'impacte dels teus datasets. Diposita datasets en servidors catalans fins a 100 GB i preserva'ls durant un termini mínim de 10 anys. Cada dataset serà curat pel personal dedicat a la curació de dades de la teva institució. Així, les dades estaran ben descrites i seran reutilitzables i de qualitat. Fem un repàs de com funciona. Accedeix a dataverse.csuc.cat i utilitza les teves credencials institucionals o registra-t'hi. Ves a l'espai de la teva institució i afegeix un dataset a través de Nou dataset. Omple totes les metadades possibles i penja els fitxers en formats oberts i no propietaris sempre que puguis. Envia el dataset a revisió perquè el personal dedicat a la curació de dades el pugui publicar. I recorda que en tot moment, la teva institució pot donar-te un cop de mà per assessorar-te en tot el procés. Sigues fair i comença a dipositar les teves dades de recerca a dataverse.csuc.cat.